Benvinguts i benvingudes un altre cop. De seguida donarem pas a la taula rodona sobre nous reptes esportius de l'administració local. El que farem primer, però, és fer un resum del que hem vist fins ara en aquesta jornada d'aquest divendres. Ja sabeu que avui estem parlant sobre la societat, el cercle sobre la societat, i tenim el nostre il·lustrador Cafa, que ha fet la seva visió del que s'està parlant avui en forma d'il·lustracions un altre cop. Les podem veure tot seguit. Aquí les tenim. La primera diu esport i gènere, de la igualtat a l'equitat, el tema de la inclusió de la dona en l'activitat esportiva, també, com ens deia ahir la diputada d'Esports, en les feines de direcció, és un dels reptes als quals s'enfronta l'esport local. Esport inclusiu, un servei d'interès general, no només pel que fa als discapacitats, sinó la inclusió de tothom en l'esport. També recordeu que parlàvem ahir d'aquesta voluntat de voler baixar l'impost de l'IVA en la pràctica esportiva i fer de l'esport un bé d'interès general. La tercera il·lustració diu organització social de l'esport en base a les entitats, organitzacions comercials, organitzacions públiques, i en Cafa l'il·lustrador ha fet servir la metàfora dels castells, doncs, per veure com aquestes entitats i aquestes organitzacions comercials i públiques interactuen entre elles i es relacionen per l'esport i també per aquest impacte turístic i econòmic del qual parlàvem ara en aquesta taula rodona que s'acaba d'acabar. I l'última il·lustració parla dels canvis de valors de la cultura esportiva, valors tradicionals enfront de nous valors. Es refereix a la competició, que òbviament és important, però també li hem de sumar el plaer de jugar bé, el que dèiem també ahir, no només acabar, sinó començar i participar-hi. El que farem ara és donar inici en aquesta taula rodona de la qual parlàvem, nous reptes esportius de l'administració local, que està moderada per Daniel Laga, coordinador d'esports de la Diputació de Barcelona. Bon dia. Sí? Bon dia a tothom. Ja encarem la recta final del Congrés, amb la taula rodona, doncs, que hem posat per títol Nous reptes esportius de l'administració local, que és un dels objectius i reptes que teníem, doncs, a fer aquest Congrés, doncs, que hem fet aquests dos dies aquí a Barcelona. Per participar a la taula i, doncs, per acompanyar-nos, ens acompanya la Núria Fàbregas, que és la cap del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Vilanova del Camí, llicenciada en INEF, entrenadora de handball i molt vinculada sempre a entitats esportives petites, diguem-ne, d'un caràcter més local. El Luis Solar, benvingut, bienvenido. Ell és consultor esportiu, llicenciat en Ciències de la Física i de l'Esport, doctor en Filosofia i, entre d'altres, director d'Esports de l'Ajuntament de Baracaldo, coordinador general de l'Atlètic Club de Bilbao i ha estat president de la FACDE, que és la Federació d'Associacions Gestores Deportives d'Espanya. I, finalment, al final, el Salva Valls, cap de l'àrea d'Esports de l'Ajuntament de Cornellà, llicenciat en INEF, ha estat gerent del Consell Esportiu del Baix Llobregat, gerent també de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, i és, diguem-ne, una persona que va a molts congressos, perquè, diguem-ne, que recorre el món aquest del congressisme, com de ponent, com a participant, i realment és una persona amb una visió transversal, com la d'altres, que jo crec que ens ajudarà molt a posar sobre la taula aquests nous elements i aquests nous reptes que tenim endavant tots els que treballem per l'esport local. Com les altres taules rodones, hi haurà un seguit de preguntes que formularé jo mateix, ells aniran contestant, us podeu interrompre dins de la legalitat, d'acord? Sense ser tumultuosos, però us podeu interrompre, d'acord? I al final, doncs, com sempre, preguntes que pugueu fer, que traslladareu, doncs, perquè ens les passin. Doncs ja comencem. A veure, per tots, ja anirem, primer contestes tu, Núria, si vols, començar tu a disparar. Els municipis no hem d'escapar-nos que han patit canvis en els últims anys. És a dir, segur que agafem un municipi ara o fa 30 anys, ha canviat moltíssim, sociològicament, esportivament, culturalment. Llavors, com ens hem de situar el sector públic davant d'aquests canvis que s'han anat produint? Important, el sector esportiu públic, especialment, com s'ha de situar en aquests canvis que hi han hagut? A veure, d'entrada us dono les gràcies per ser aquí a tots, per haver-nos convidat. Jo penso que nosaltres estem una miqueta de portaveu de tota la gent que esteu aquí a la sala, i jo, des del nostre bagatge de municipi petit,
però també des del bagatge del que s'ha explicat aquests dos dies aquí, en aquesta ponència, doncs avui el que surti aquí una mica pot ser un resum de tot això, no? O un resum a una dissertació que vosaltres mateixos podríeu fer en veu alta i que jo em faig en veu alta. És cert que des que vam agafar els municipis fa 30 anys que tenien molt poqueta cosa, en aquests 25-30 anys la cosa ha canviat. Vam començar, sobretot des del punt de vista de municipis petits, molt arremangats, molt els tècnics baixant a peu de pista a construir-ho tot perquè no hi havia res, i avui en dia això és diferent. L'evolució ha sigut diferent perquè l'evolució de la pràctica ha sigut diferent, però perquè els poders públics, que també hem anat evolucionant, amb normativa, amb instal·lacions, amb marc, etc., hem tingut la mirada alta, hem sabut, potser no preveure, però sí analitzar i estar molt atents a aquests canvis que es produïen, i hem sabut fer passos al costat sempre que ha convingut. I passos al costat en el bon sentit de la paraula. Abans tu estaves sol i eres el que donaves la classe, després va venir el que donava la classe i tu et podies dedicar a fer programes. Ara tenim empreses que ens fan programes i tu pots estar pendent de quina és la filosofia, que no es quedi cap col·lectiu sense atendre, que les instal·lacions estiguin al dia, que hi pugui haver manteniment, etc. I de moment encara no ens fem nosa. Les generacions que ens anem fent grans, anem ocupant un espai amb una experiència i agafant tot un bagatge, i tots els nous professionals, amb totes les noves idees, amb tot el nou que aporten, s'incorporen al sistema i l'estem fent créixer. I jo penso que encara no hem tocat sostre. Per tant, qui som, d'on venim, on anem, estic en un municipi gran, en un municipi petit, estic en una ciutat, estic en un mitjà rural, estic en un lloc de classe social alta, mitja, baixa, i a partir d'aquí, i amb totes les eines que se'm van oferint, les aprofito i les incorporo i ho faig gran. Què passarà? Òbviament, tant els grans com els petits, que potser els ajuntaments, els poders públics en aquest cas, ens arremangarem menys a peu de pista, però haurem d'estar molt atents perquè ells ho necessitaran, a regir i a posar un marc normatiu a tota aquesta gent que sí que s'haurà d'arremangar i que haurà d'implementar els programes. Molt bé. Luis, el sector público deportivo, con esto que estamos comentando, ¿qué ha de ser su rol? ¿Impulsarlo, ejecutar o promover toda esta actividad deportiva que estamos comentando? En primer lugar, diría que empezaría por la última, promover. Bueno, en primer lugar, naturalmente, aunque sea muy protocolario, quiero agradecer el poder estar aquí. Quiero agradecer a los organizadores del Congreso, a los responsables políticos de la Diputación y a los técnicos el poder estar aquí. Y también quiero excusarme por no poder hablar catalán, no hablo catalán ni la intimidad. Y entonces trataré de expresarme en castellano, que ya tengo bastantes problemas para poder hacerme entender. Yo diría que en el Congreso, a lo largo de este día y medio, ha quedado más o menos evidente cuál es el papel de las instituciones y, en este caso, de la institución local. Nosotros hemos pasado en 40 años, desde finales de los años 70 a la actualidad, hemos hecho un cambio copernicano en el mundo del deporte, no solamente por las cifras que decía García Ferrando, sino porque hemos pasado de una ciudadanía demandante de instalaciones, una ciudadanía pequeña, una pequeña parte de la ciudadanía, un 14, un 15% demandante de instalaciones, a las instituciones. Hemos pasado a unas instituciones, que son los representantes de la sociedad, que lo que están pidiendo es usuarios. Es decir, se ha cambiado totalmente la línea, la flecha de la demanda. La demanda que partía de los ciudadanos, en medio estaban las organizaciones, pedían a la sociedad, a las instituciones, instalaciones, ahora son las instituciones, repito, representantes de la sociedad, que están pidiendo, los que están pidiendo usuarios. Es decir, ¿cuál es la primera función? La promoción. Tenemos un 50%, en gruesos números, ¿no? Un 50% de población sedentaria. Tenemos instalaciones, nos hemos dotado muy bien. ¿Qué es lo que necesitamos? Usuarios. ¿Cuál es la primera función de la institución, del ayuntamiento, de los entes locales?
la promoción del deporte, que haya más gente haciendo deporte, que haya menos sedentarios. Por tanto, en la pregunta esa no tengo mucha duda. Este sería el primer. Después ya hablaremos, habrá ocasión de hablar de otras funciones del ayuntamiento, de los municipios, pero la primera, sin duda alguna, la promoción. Muy bien, gracias. Salva. Sí, sí, ja pots ser. A veure, jo en primer lloc agrair-vos que, i a més, tenir aquesta responsabilitat de poder recollir doncs, l'opinió de tots, no? Però si em permeteu tots i com estem en família, jo intentaré ser una miqueta més trencador. I vull dir que no estic d'acord amb tot el que han dit els companys. No estic d'acord, no vol dir que estigui en contra, que no estic d'acord en quedar-me exclusivament en parlar d'usuaris. Jo crec que el Javier Creus, l'altre dia, i aquí felicito la Diputació que ens portés una persona tan trencadora, ens va girar el cap a molts. Simplement ens va dir el que està passant. El que passa que en el sector esportiu això no ho volíem escoltar. El que ens està passant és que hi ha tot una societat del bé comú que s'està movent. I aquesta societat del bé comú ens està dient com es treballa. I el sector esportiu estem treballant d'una manera molt diferent. I fixeu-vos que els meus companys han dit, que és el que no estic d'acord, han parlat d'usuaris. Jo el que crec que la conclusió que tindríem que treure d'aquest congrés és que deixéssim parlar d'usuaris. Jo crec que les administracions públiques, estic parlant com a administracions públiques, no el sector privat, l'administració pública hauríem de trencar ja definitivament en parlar de l'usuari esportiu. Jo vaig fer un màster, no el podia pagar a la universitat i em vaig apuntar a fer durant 8 anys de polític en un municipi petit. I allà vaig entendre, va ser el màster aquest, vaig entendre el per què l'alcalde em demana una sèrie de coses. I com a tècnic, que estic a Cornellà, i mira que portava anys treballant amb ell, però no l'entenia. I el concepte del canvi era aquest. El concepte és que hem de deixar de treballar des de l'administració pública pensant en els usuaris. Això ho ha de fer el sector gestor, l'explotador, el privat, o el municipi que adopti una opció de gestió directa perquè no té altres modalitats o creu que políticament és la seva modalitat. Nosaltres ens hem de començar a pensar en ciutadans. Perquè quan jo li presento totes les meves propostes a l'alcalde de com millorar els seus hàbits socials, com millorar els seus hàbits saludables, com millorar el seu nivell esportiu, que això li podria arribar a repercutir en vots, l'alcalde, tant del municipi gran que ha estat com el del municipi petit, que també he estat de regidor, em deia, és que Salva, tot això a mi no m'importa. Jo estic formant persones i que aquestes persones estiguin satisfetes i al final em votin. I resulta que els meus objectius que jo estava treballant com a gestor esportiu era incapaç de treballar-los conjuntament amb altres sectors que influeixen en aquest ciutadà. Jo treballo hàbits, en aquest cas, de la salut, amb indicadors de salut, i amb els departaments de salut de l'Ajuntament meu és que no me sento. O amb els caps del meu municipi és que no me sento. I la meva funció és canviar hàbits. No tenir més rendiment econòmic del meu gimnàs. I aquest és el problema, i aquí entrarem, el canvi de rol que crec que com a administració pública hem de fer. Hem de deixar de pensar en usuaris. L'usuari és el gestor. I l'administració pública no ha de ser, vaja, al meu punt de vista, un gestor de servei. Ha de ser un gestor d'hàbits esportius, en aquest cas, un gestor de, com us ho diré, d'hàbits, en aquest cas, saludables i socials. És un gestor de com construïm un ciutadà més amb valors, en aquest cas, podem definir múltiples valors. Nosaltres ens hem ancorat amb el paper del gestor econòmic i crec que hem de sortir d'aquest atzucat que estem i posar-nos amb el paper del ciutadà i escoltar l'alcalde què és realment el que ens valorarà a nosaltres. En el moment que ens sortim d'aquí, solucionarem un problema que espero que també el parlem, de deixar de ser la competència amb el sector privat, que en molts casos ho estem fent des de l'administració. Doncs lligat a això que comenta Salva del gestor, perquè al final, evidentment, hi ha ciutadans que utilitzen serveis esportius i al final som els gestors, diguem-ne, que oferim el ventall de serveis als ciutadans. Llavors, lligat a això, tu apuntaves una mica ara aquest rol del gestor esportiu. Sí que m'agradaria que, Lluís, comentaves per a ti, qual és la missió del gestor esportiu, viendo
los cambios que han habido, cómo estamos ahora y especialmente, no tenemos una bola de cristal, pero un poco cómo tendría que evolucionar, si ha de evolucionar el gestor deportivo en el futuro. El gestor deportivo, vamos a ver, nosotros hemos sido por obligación, y esta ha sido nuestra trayectoria, gestores de instalaciones. Era lo que necesitábamos a final de los años 70, era lo que demandaba nuestra sociedad a finales de los años 70 y, por tanto, los años 80, 90, era la gestión de instalaciones deportivas. En este momento, y ya desde hace unos años, desde hace, yo diría que del comienzo de la crisis económica del 2007-2008, ha habido una evolución rápida hacia algo que entiendo que es mucho más lógico. No debemos ser gestores de instalaciones, sino gestores del deporte. Lo que significa que es considerar a la instalación deportiva como un medio, pero como un medio más, no como el medio a gestionar, no como el centro de la gestión. La instalación deportiva es algo que nos debe ayudar, pero el objetivo es que más gente haga deporte y con más calidad también. Es decir, que tengamos, y eso es repetirme a lo que he dicho antes, tengamos la promoción del deporte como objetivo final propio de nuestra función de gestores. La instalación deportiva, por tanto, debe pasar a, permítaseme la expresión, a un segundo plano, porque la instalación deportiva no puede jugar un papel mejor ni diferente al de la naturaleza, por ejemplo. La naturaleza es otro medio. Para hacer deporte. La naturaleza recreada, es decir, esas instalaciones que hemos trasladado del medio natural a la ciudad, como por ejemplo los skate park o los rocódromos, que es una forma de recreación de la naturaleza en entornos urbanos. El aprovechamiento de las plazas, de las calles, de los... todo es una instalación deportiva y todo esto nos debe servir como medio de promoción del deporte. En convertir la ciudad en nuestra instalación deportiva, pasar de la instalación propiamente dicha. Este es el nuevo papel del gestor. Molt bé, muy bien, gracias Luis. Núria? Jo també hi dono voltes. Què hem de fer? Una correcta lectura de la demanda i de la tendència de les persones que fan esport o anticipar-nos i ser nosaltres pensadors de, o rebre l'encàrrec polític de ser pensadors de com hem de fer més feliç i més saludable la població del futur. I tenim les dues coses. Per una banda, tu pots tenir un encàrrec polític de fer un poble més saludable, trobar espais al carrer, fer... però la demanda i la batalla del dia a dia és menys poètica. Són els dos clubs de futbol esbarallats, és el bar que no està en normativa, és aquella gestió, és aquella instal·lació que està superplena d'horaris i que tu has de gestionar en el dia a dia. Els gestors... podem anar cap a lo primer, però si no tenim el segon resolt o si no ho fem resoldre en algú, tindrem també un problema. Per tant, entenc que haurem de trobar l'equilibri en aquest sentit. En poder-nos anticipar en com ho volem fer, però a la vegada captar les tendències i atendre correctament les demandes. Molt bé. Bé, fins ara hem vist una mica doncs, aquesta evolució que hi ha hagut, doncs, com podíem encarar-la i alguns rols doncs, del sector, alguns rols del gestor... hem parlat una mica dels agents que participen diguem, en aquest esport no? I evidentment hi ha el rol del sector públic i el rol del sector privat. El Salva somriu abastament, ja il·luminen els ojitos. Què en penseu? No? Aquesta oferta pública i privada a vegades no s'ha coordinat prou bé, potser hi ha interessos contraposats entre elles, amb la qual és difícil llavors arribar a una entesa. No? Quina amenaça, si hi ha alguna amenaça o hi ha algun tipus de, com us ho diria, hem de crear algun tipus d'espai perquè realment hi hagi una coordinació millor, si cal, o entre públic i privat? Cal realment separar els models? Cal juntar-los? Cal buscar algun híbrid? No ho sé. Això, Salva, si vols començar tu. Jo tornaríem a l'inici que estàvem i crec que ens ho resoldria. Si ataquem el problema des de la mare, el model de gestió de qualsevol servei públic és un model que ha d'anar en consonància a la política esportiva d'aquell ajuntament. Llavors, desgraciadament, com a gestor esportiu, és que el meu 99% de les hores es passa destinada a barallar-me amb la cap de contractació de com fer el contracte.
I jo no he fet dret, he fet INEF. I des de que va sortir l'Arsal m'ha esgotat. M'ha esgotat absolutament. Jo crec que hi ha molta gent en aquesta sala que estem esgotadíssims perquè la nostra feina i la nostra professió no ens permeten desenvolupar-la. Per què? Perquè estem tenim focalitzat el tema a on ells han volgut. A mi m'importa un bledo. Deixeu-me que ho digui així. Quin model de gestió té? És un tema que l'Ajuntament, el meu cap de l'empresa, definirà quin és el model. Jo no vull entrar al debat en temes d'eficàcia o d'eficiència del model de gestió directa o indirecta. Això ens donaria per un congrés sencer. Però si el que sí que vull dir és que no podem focalitzar el tema en això. A mi el que m'importa és que el meu alcalde em digui, escolta, jo vull definir el ciutadà meu d'aquesta manera, per això tinc unes polítiques esportives i tu m'has d'utilitzar l'esport com una eina, no com una finalitat. I el problema és que el gestor públic estem utilitzant l'esport com una finalitat. I a més ens preocupem si no ens quadren els números, perquè l'interventor ens pega. Jo és que cada vegada que m'assento un interventor és que li dic, és que jo soc diner. Sí. Faig així, és que vostè no em podrà discutir amb mi quins són els criteris i les avantatges de l'activitat esportiva, de l'activitat física per reconduir hàbits. No me'l podrà discutir, igual que jo no li discutiré si un i un són dos. Vostè la seva feina i la meva, que passa que ens porten al seu camp, perquè no sabem defendre el nostre camp. I actualment crec que, a més, si ens anéssim al que el Javier Creus ens va dir, si fóssim capaços, i aquí sí que és on us passo la pilota, la Diputació de Barcelona i la Generalitat, si fóssim capaços tots d'unir-nos i donar-nos aquest servei que no és la nostra professió, jo tinc que estar fent informes contínuament d'aviam com enganyo a la secretària del meu ajuntament. Doncs, per què no Diputació de Barcelona genera taules consensuades amb el sector esportiu? No, amb el sector dels secretaris i d'interventors dels ajuntaments, perquè al final hi ha uns dictàmens i tenim els contractes i tot fet. Jo no vull entrar en aquesta discussió, perquè després el que jo li presento a l'alcalde és que ni s'ho mira, perquè no li interessa. Perquè jo no li estic treballant sobre el seu model de ciutadà que està definint políticament. Llavors tornem a allò, no? L'eina, què és? L'esport? No, per nosaltres és una finalitat. No, volem que sigui una eina. Això és el que vam fer quan, sabeu que en el Baix Llobregat vam iniciar tot el tema del projecte del Jugaverplay, vam fer la mateixa reflexió. Vam dir, si volem que sigui una eina, la competició esportiva, sí, doncs valorem tot el que està passant. I això és el Jugaverplay. Doncs amb això igual, volem que l'esport sigui una eina, doncs posem en valor allò que és del nostre sector, que és simplement, l'alcalde a mi em diu, utilitza'm l'esport per canviar hàbits del meu ciutadà. I els hàbits que jo defineixo són aquests. Els valors que jo defineixo són aquests. En el moment que jo, que l'alcalde em defineix, això no és fàcil, em defineix quins són els valors del ciutadà que ell vol, jo li començo a muntar activitats. Ara, no perdo el temps amb contractes i amb mirar si és econòmicament sostenible, i menys amb el sector privat. Luis, ¿sector público, sector privado? ¿Cómo combinarlos? Ambos. ¿Cómo coordinarlos? Ambos son necesarios. Yo no puedo decir, por otra parte, otra cosa. En este momento estoy en el sector privado, he estado en el sector público muchos años y no veo ninguna necesidad de que haya ningún tipo de confrontación. Es más, la Administración y el sector público no puede permitir la confrontación. Porque la labor de liderazgo, que es la que en primer lugar le corresponde al municipio, antes decía la promoción, pero también el liderazgo, conlleva la necesaria coordinación del sistema deportivo municipal, que es muy complejo. El deporte escolar, el deporte extraescolar, los eventos deportivos, el deporte para todos y todas, el deporte de alto nivel. Todo recae en este mundo que es el sistema deportivo municipal, cuya coordinación, liderazgo, organización, reorganización, darle sentido, le corresponde al municipio, que ya es bastante. Que después el servicio al ciudadano
se lo preste un municipio por necesidad, como ha ocurrido históricamente, porque en el año 75 partíamos de la nada, pues también ha sido lógico. Pero en este momento, que ya hay un sector privado más o menos potente, quizás los municipios, en este tema concreto, en el tema de gestión, tengan que ir reculando para, o dejando espacio a la iniciativa privada para ejercer liderazgo, para ejercer organización. Pongo un ejemplo que es muy, que quizás un poco burdo, pero si nos vamos a la Edad Media ya no tanto. La garantía de los suministros alimentarios de la población estaban en los mercados de abastos porque era función de la administración abastecer a la ciudad de las posibilidades de alimentación. Bueno, eso hoy lo hace Mercadona y lo hace Carrefour. No es necesario que nosotros estemos, el ayuntamiento esté en este momento garantizando la alimentación de los ciudadanos. Es decir, sin embargo, sí tendrá una función de liderazgo, decir dónde tienen que ir al supermercado, cuántos son los suficientes y cuándo ya no damos más permisos. La función de liderazgo sí. El mercado tendrá que existir, pero alquilará puestos a privados. Es decir, de la Edad Media aquí hemos recorrido un trecho en que esto se ha dejado de discutir, si es una competencia desleal o no es desleal, el que haya. No, simplemente los ayuntamientos no venden lentejas, los vende Carrefour. Entonces, eso ya se ha superado. Pues bueno, pues aquí va a pasar, o está pasando lo mismo progresivamente. Tened en cuenta que la competencia desleal no es un problema, es un delito. No es un problema, es un delito. No lo ha dicho el Constitucional, ¿eh? Lo dice la ley. Es decir, un ayuntamiento no puede hacer cosas en contra de las iniciativas privadas legales, ¿eh? Como poner un gimnasio. La ley dice que existen los precios públicos y las tasas para que no haya competencia desleal. Y ese camino es el que tenemos que estar recorriendo y el que estamos recorriendo. Núria, què en penses tu, sector públic, sector privat? Com en... Jo t'ho explico des del punt de vista de municipis petits perquè no puc competir amb la sabidoria d'aquestes dues persones. És cert, en els municipis petits fotut, i en l'entorn... No digues, sí, home, en sector públic i en gestor, sí. Vaig al que anava. En municipis petits és veritat que el sector públic té més pes per damunt del sector privat, però que el sector privat demanda la seva entrada. Una vegada més... Hem d'estar atents i hem de tenir binocles a les mans. El sector públic i el sector privat han de ser necessàriament complementaris. Sempre que hi hagi sector privat, progressivament el sector públic, no sé si deixarà de donar el servei, però en tot cas pot adaptar-lo perquè hi pugui tenir cabuda aquest sector privat. Però també et pots trobar en un territori que el sector privat sigui quasi l'exclusiu que ofereix un servei i que això et generi uns buits o unes mancances. I que et quedi un sector de la població que no hi té accés, ja sigui per preu, ja sigui per classe social, ja sigui per modalitat esportiva. Llavors, no sé, ens ho hauríem de plantejar. El sector públic s'ha de quedar lo residual del sector privat? Tampoc tinc clar que hagi de ser així, però deixo la pregunta en veu alta. A dia d'avui hi ha certes pràctiques que només fa el privat i que com ja les fan ells, nosaltres com a ajuntaments no les oferim. Altres les oferim tots dos, nosaltres... potser sí, a vegades fent-nos una competència de preu, però també donant cabuda a unes classes socials i a uns col·lectius que ells gairebé no volen. Llavors aquí entraríem a parlar, i per què no volen? I com és que no hi poden tenir entrada? I com és que no podem vetllar des del sector públic perquè quan el sector privat creixi sigui un sector privat d'abast universal? No? Uh-huh. No tinc respostes, eh? Em sap molt greu, però bàsicament tinc... preguntes, d'alguna manera. Molt bé. Hem parlat inicialment doncs, de què pot venir en el futur. En Lluís comentava el sector públic és promotor, diguem-ho, de l'activitat esportiva. Llavors, clar, ara una mica més en detall, no? És a dir, per motivar la ciutadania a fer esport, perquè al final és un dels objectius que devem tenir tots, no? D'aquest 50% famós de gent que no fa esport, doncs pugui fer esport, no? El Pep Marí. El Pep Marí, vale. Però Pep Marí no tenim 50% de població de Pep Marí per poder fer-ho, no faria suficient amb un sol Pep Marí. No? Llavors, què hauríem de fer com a missió pública per realment incentivar a que els nostres ciutadans, com deia el Salva, faci esport, aquest 50% anem
diguem-ne, en reduint, perquè evidentment tots sabem dels beneficis de la pràctica esportiva. No cal que aquí en discutim ni en parlem, perquè estem tots d'acord, no? Però què hauríem de fer? I ara és una mica anar més a disparar, és a dir, no, concretar una mica, no, de què hauríem de fer per reduir aquest percentatge. Salva, sisplau. Dos temes molt clars, i crec que el Pep Madrid l'altre dia també ho va comentar, és escoltar a la ciutadania. És molt maco dir-ho així, no? Però escoltar la ciutadania és ser capaços de posar les eines que el Javier Creus va explicar també. Ser capaços de posar les eines com a administració pública perquè puguem comunicar-nos nosaltres mateixos, perquè la pròpia societat és la que t'està dient cap a on vol l'activitat física. I les estadístiques ho diuen. 75% de gent que fa activitats a l'aire lliure, de forma lliure. Més o menys, era un 5% que fa esport competició. I nosaltres, des d'administració, ens dediquem exclusivament a gestionar i construir camps de futbol, piscines i pavellons. I no volem escoltar la ciutadania. Doncs ens cal escoltar la ciutadania, posar aquestes noves tecnologies a la disposició de tota la gent i exercir el paper de l'administració en funció del tipus de model de gestió, que és el de regulador del sistema. Clar, però hem d'invertir on toca, sabent que al final hem de tenir els indicadors, no per veure si som econòmicament sostenibles, perquè això ho mira l'interventor, sinó si realment estem aconseguint els objectius de canvi d'hàbits socials saludables que ens hem marcat nosaltres a través d'aquesta política. Llavors, jo crec que simplement si escoltem el ciutadà ens dirà cap a on volem anar. Nosaltres, puntualment, a Cornellà fa, en el 2012, vam iniciar un programa que era, hi ha molts municipis que ja ho estan fent, però el 2012, que era posar un tècnic enmig de dels parcs i les places. Un tècnic que, quan passa la gent pel carrer, el para i li pregunta què és el que li agradaria fer. I es posa amb ells a fer-lo. Tenim un parc que és a Can Mercader, que la gent corre, que la gent... Era un tècnic per començar a escoltar quines són les necessitats que té el ciutadà, començar a organitzar aquestes activitats i arribar, i al final ser un element regulador per dir-li a aquesta persona que s'estava entrenant al carrer a l'aire lliure que no s'apunti a la cursa popular de Cornellà, que són 10 quilòmetres i fot pujada, perquè això no li anirà bé per la seva salut. La gent ens va demanar això i al final estàvem parlant de 18.000 euros l'any. La gent que està a la piscina, la gent que va al pavelló, que va al camp de futbol, ja té un tècnic. Però hi ha altres persones que ens estan reclamant informació i assessorament a on ells volen fer l'activitat. I des de l'administració no tenim una xarxa muntada per poder fer això. També el 2012, en tots els municipis del Baix Llobregat, vam muntar una web, 2012, vam muntar una web que era la connexió de totes les webs dels ajuntaments del Baix Llobregat dintre de l'àmbit esportiu. Una cosa que ens posa en comú en el moment que hi ha una entitat que realitza un circuit, una ruta, doncs la tenim a la ruta allà, la tenim tots junts, un treball transversal. No l'hem entès, no funciona. Perquè seguim barallant-nos amb l'interventor i amb la secretària, amb els informes. Molt bé. Lluís, com ho veus, com motivar? Yo diría que dos cosas. En primer lugar, que estoy de acuerdo, es decir, escuchar a la ciudadanía me parece esencial. Pero hay una cosa más, y diciendo que es esencial. Nosotros estamos viviendo lo que algunos llamamos la segunda revolución del deporte, que es la primera revolución del deporte pudo ser allá por el año 75, cuando se promulga la Carta Europea del Deporte, en la que en el artículo 1 dice que la Carta Europea del Deporte para Todos, en el artículo 1 dice que el deporte es un derecho. Esa fue la primera revolución, es decir, que alguien considere que ese es su derecho y que ese derecho hay que llevarle después a las propias legislaciones de cada miembro Estado de la Unión. Esa fue la primera revolución, pero hay una segunda revolución que la estamos viviendo en estos momentos, que es pasar del deporte derecho como un derecho a un deporte como una necesidad. La necesidad supera al derecho. Es decir,
En este momento lo que nosotros vivimos es, lo decía al principio, la necesidad de que la sociedad haga deporte. Por razones económicas, por razones de salud, por razones que además se juntan ambas. Es decir, por todo tipo de razones que ahora sería largo de explicar, hay la necesidad de que la sociedad haga deporte. ¿Cómo les convencemos a ese 50% de que deben hacer deporte? De que es una necesidad que el sedentarismo, erradicar el sedentarismo y todos sus problemas de nuestra sociedad, o erradicar en la medida que podamos el sedentarismo y sus problemas de nuestra sociedad. Yo diría que una de las posibilidades para eso es hacer que Miquel Pucurull dé muchas conferencias. Ayer tuve la oportunidad de escuchar lo que para mí fueron dos conferencias inspiradoras, de verdad. Y una de ellas fue de Miquel Pucurull, y me alegré muchísimo de estar presente en la sala cuando él habló. Él dice, nunca es tarde, y yo añado a su eslogan, además de que nunca es tarde, siempre es necesario. O cada vez es más necesario a medida que vas avanzando de edad. Cada vida, nuestra perspectiva de vida es larga. Vamos a ser, en el 2020, leí hace unos días, el segundo país del mundo en perspectiva de vida. Pero no es solo todo lo que reluce. Es decir, seremos los segundos que más viven después de los japoneses. Es posible. Pero igual somos los primeros que peor viven, después de los 65 años. Es decir, nuestro nivel de dependencia es muy alto. Nuestra sarcopenia es muy alta, nuestro nivel de debilidad es muy alto. Nuestras caderas están hechas una porra y nuestro sistema óseo también y las osteoporosis son la leche. Entonces, esto es precisamente lo que es una necesidad que hace que nunca sea tarde, pero que además siempre sea necesario y cada vez más necesario. ¿Cómo? Pues mira, una de las cuestiones que a mí me parece importante y lo ligo con la pregunta anterior es que quien se juega su dinero en la promoción del deporte es la iniciativa privada. Y que la iniciativa privada consigue, mediante esfuerzos tremendos, sacar adelante sus propuestas económicas, a veces no, sus apuestas económicas, con un esfuerzo tremendo, y eso sí que están haciendo promoción del deporte. Y ahí es donde la iniciativa privada gana a la administración. Y no solamente le gana, sino que la administración debería reaccionar y decir, coño, vamos a hacerlo de forma conjunta, pero si mi primera obligación es que la ciudadanía haga deporte, ¿por qué no lo hacemos de forma conjunta? Y ese es el liderazgo, con lo cual termino juntando la pregunta esta con la anterior y con la anterior. Ese es el liderazgo que se le exigiría al municipio. Perdón. Núria, ¿no? Com hem de fer per aquesta? Absolutament d'acord, amb ells dos, preguntar i crear xarxes perquè la gent s'expressi, i deixar de parlar d'usuaris perquè ells formen part de tot aquest projecte. Absolutament d'acord, però no només preguntar. Ahir ho deia el Pep Marí, quan tu li deies a una usuària que estava trista què et passa, què vols, o et fa la carta als Reis, o no se sap ajustar prou bé a quines són les seves necessitats. Per tant, pregunta sí, però la senyora que està deprimida i que va a veure la seva infermera setmana sí, setmana també, que és la pesada de torn, no entrarà en aquesta xarxa social a explicar-te què necessita ella. Probablement no és conscient que l'esport li pot solucionar una part de la seva vida. Per tant, ens tocarà detectar-ho. Llavors, una vegada més, des dels municipis petits fem trampa, però jo penso que tots els municipis grans, per grans que siguin, es poden fer petits. Sí? Podem tenir un barri, un sector, un conjunt de carrers, lligats a un CAP, lligats a una instal·lació. I dic que fem trampa perquè baixem directament al territori a detectar-ho i tenim espies. Jo tinc una infermera molt trempada, la Maite ho sap, al CAP de Vilanova, que fa curses, que coneix, que confia en nosaltres i que la tenim allà d'infiltrada. Jo tinc un coordinador d'educació física a l'institut, que ell fa molts anys que hi és i nosaltres també, i que nosaltres creiem en ells i ell en nosaltres, i el tenim d'infiltrat. I d'aquests n'hi ha tres o quatre en tres o quatre punts molt claus. I a aquestes alçades ja tenim molt clar que quan la senyora Pepita pateix depressió perquè se li ha mort el marit fa 2 anys i té obesitat i no surt de casa, la propera vegada que hi va, ella li diu a la senyora Pepita, senyora Pepita, vostè hauria de fer esport. Immediatament ens truca i ens diu, Núria, us vindrà la senyora Pepita. La senyora Pepita aterrissa per l'oficina i tu la tens i li ofereixes un producte. Val? No sé si passarem del 50 al 60 o al 70% d'aquesta manera, però entre lo seu i lo meu, és a dir, exercint lideratge, deixant que la gent que ja fa esport s'expressi
I incorporant els nous practicants i continua havent molts joves que surten de l'institut a les 3, a 2:15, dinen i se senten al sofà amb la Play tota la tarda. I continua havent un percentatge bastant més gran dels que nosaltres voldríem veure. Llavors, que tinguis un professor que sigui sensible a això i que digui jo al poble tinc alguna cosa prou barata com per adreçar-los i que quan s'hagi acabat amb els anys evoluciona, perquè amb els anys la senyora agafa cultura i el teu programa li sap a poc i llavors se'n va buscar una cosa més guapa, se'n va Igualada que hi ha piscina coberta. I a mi no em sap greu, hi haurà una altra senyora Pepita que omplirà aquell buit. I fa 3 anys l'esport escolar tenia molts equips amb categoria a la Villa Infantil perquè eren anys de molta crisi i la tarifació social pesava molt. I aquest any els clubs de futbol sala, de handball i de bàsquet del poble tenen aquestes categories i l'esport escolar en té menys. I em venia el professor d'Educació Física i em deia tinc la subvenció, tinc... els de futbol sala ja no poden practicar, les de handball ja estan al club. Què fem? Tinc nanos per practicar. Doncs ens hem inventat, tenim unes hores de gimnàs buides, allò de què tinc jo per oferir-te? Tinc unes hores de gimnàs buides, tu tens un grup de nanos i una subvenció, doncs ha incorporat 12 nanos que no són ni els de futbol sala ni els de bàsquet, són uns de nous que fan un programa de fitness i d'activitats dirigides en un poliesportiu petitó, molt baratet, penjat de l'esport escolar i penjat d'una doncs, subvenció que vindrà del Consell Esportiu de la Noia, en aquest cas. Tenim els 12 que fan handball, els 12 que fan futbol sala, que allò els hi ha sabut a poc i han volgut una cosa més xula, més evolucionada, però en tenim 12 més de nous que l'any passat no hi eren. No? I potser tindrem 10 noves senyores Pepites. Mm. Això complementa una miqueta el vostre i penso que ens pot ajudar. Com ens has deixat de pitjar-nos? Ens has deixat de pitjar-nos, sí, no? Però no al moderador. I hem quedat que hem de polemitzar. Segueix. Digues. Fixeu-vos, Tornem a parlar d'usuaris. Cert. Jo no vull sentar-me amb l'alcalde a dir-li que tinc més usuaris. Jo vull sentar-me amb l'alcalde i quan ell em diu, escolta, estem treballant el valor de la corresponsabilitat, què fa el de cultura, què fa el d'esports, què fa... Jo vull treballar amb aquests indicadors. Jo no vull treballar amb l'indicador de la quantitat de gent. Per això, si s'ha de fer, perquè són municipis petits, això és una altra estructura. Això és, tinc l'estructura de gestió pròpiament perquè el meu ajuntament ha decidit ser gestió directa, vale, perfecte. O tinc l'estructura amb les concessions administratives perquè hem decidit que sigui gestió indirecta. Però això vale, mateix perfecte. Podria fer un però privat, Això són dades que per mi, no li trec importància, però com a gestor estratègic, són dades, ja està. Aquí, si algú ho estem fent malament, és que tenim delicte. Perquè ja hi ha prou experiència per fer les coses ben fetes. Jo vull fer un pas més. És que jo el que vull és que el gestor de l'administració pública pugui sentar l'alcalde i li digui, escolta, si tu realment creus que l'esport és una eina, valora'm com una eina. I per tant, a partir d'ara, treballem d'aquesta manera. No em facis treballar com si fos el conserge de l'activitat esportiva. No. Jo vull estar dintre de la taula de treball estratègic. I deixar de parlar d'usuaris. Però algú haurà de fer la feina del territori, Hàbits. Algú que no seràs tu haurà de fer la feina del territori. Cap mena de problema, per suposat. Igual que hi ha algú que ha d'obrir la porta de la instal·lació, hi ha algú que el té que mantindre, hi ha algú que el té... Clar, aquesta estructura... Però això, ja hi ha professionals que fan això. Jo no puc posar-me a gestionar, no que sé, que em toca fer-ho, Però el pla d'emergència de les instal·lacions esportives. Ja. Torno a dir, jo he fet INEF. Hi ha enginyers que es dediquen a això. I, en canvi, em passen la responsabilitat a mi. No, jo vull parlar de com reconduïm hàbits des de l'àmbit de l'activitat física. Aquesta és la meva professió. I això no m'ho deixen parlar. I aquesta és la reivindicació meva. Molt bé. Luis, el deporte se ha considerat com que contribuye al consenso social, genera salut, genera bons hàbits... genera también impacto económico, digamos que se le visualiza una transversalidad, una importancia en la sociedad importante, ¿no? Eso nos lo creemos los del sector de deporte mucho, estamos aquí todos juntos un día y medio y nos cargamos de adrenalina escuchando a todo el mundo, pero luego cuando vamos fuera, después no sé si se visualiza bien esta importancia y si no es así, que yo tengo la percepción de que nos lo creemos, pero aún no somos capaces, digamos, de hacerlo entender o hacerlo explicar a,
Al resto no lo conseguimos. ¿Qué habría que hacer para intentar realmente reivindicarnos un poco más, brevemente? Pues es cierto que nosotros somos a veces una burbuja y vivimos dentro de nuestra propia burbuja y nos creemos lo que decimos y seguramente tenemos razón, estamos seguros de que tenemos razón, pero también es cierto que, lo que acabas de decir, que fuera de esa burbuja pues a veces el tema no es tan comprendido, ¿no? Aquí con la crisis de los últimos años hemos tenido algunas cuestiones que a mí me gustaría convertirlas en oportunidades. Y una de ellas es la de convencer al resto de la sociedad de que el deporte es un elemento transversal, es un elemento de la cultura. Siempre me he negado a separar cultura y deporte porque me parece que es un elemento básico de la cultura de los pueblos. El deporte es un elemento cultural que aporta a la sociedad dinero, y cuando lo que aporta son euros, la sociedad empieza a hacerle caso. Y esto cada vez es un poco más conocido. Si el señor Montoro hubiese despreciado absolutamente el deporte, no hubiese subido del 8 al 21 el IVA. Hay quien piensa que eso es un desprecio al deporte porque lo está gravando de una forma injusta. Es cierto también, pero lo cierto es que si sube el IVA es porque sabía que la cantidad era significativa e importante para las arcas de Hacienda. En este sentido, el deporte está pasando de forma lenta de ser considerado como un departamento gastador de las administraciones a que algunas administraciones ya se hayan empezado a dar cuenta que el deporte es un elemento aportador. Que con el dinero que con el dinero que generan otros no se hace deporte, pero sí se hacen hospitales y carreteras con el dinero que genera el deporte. Y esto hay que reivindicarlo permanentemente. Cuando alguien compra unas zapatillas Adidas que cuestan 100 euros, las baratas, que cuestan 100 euros, 21 son para Montoro. No solamente está el grabar el dinero de la clase de aeróbic, sino que en este momento, pues cada chándal, cada zapatilla, cada no sé qué, está ingresando en Hacienda. Y solamente para ver esa importancia social del deporte, ya no hablo de otras cuestiones más intangibles que podría, hablar de salud, del euro que se ahorra, de no sé qué. Bueno, todo esto podría decirlo, pero el IVA que pagó el año pasado en España Decathlon supera con mucho, con muchísimo, el presupuesto del Barça y del Real Madrid juntos. Con muchísimo. Lo deja a un nivel ridículo. Muy bien. Que sepamos. Es decir, el dinero que genera el deporte es tremendo. Tremendo. Y con el dinero del deporte se hacen cosas. Por eso no está fácil, no es fácil que baje el IVA del deporte en este momento. Pero bueno, ese sería otro tema. Bueno. I podríem parlar d'això. Núria. Molt curt, perquè molt ho ha dit ell. Sí, sí. Fer prendre consciència del pes econòmic que té, exactament posicionant-lo. Penso que hi estem, i que estem en el bon camí, però fins que no veus dades, fins que no les comparteixes, fins que no et compares amb els altres sectors, no veus realment la quantitat d'indústria, la quantitat de comerç i la quantitat de servei que ofereix. Bàsicament això, fer prendre consciència del pes econòmic que té. Per tant, fixeu aquesta importància, no?, o que es doni a conèixer per l'aspecte econòmic de l'esport. És que els altres s'han tocat molt. Sí, no sé, Salva, que eres tu. És a dir, jo estic d'acord, però no crec que sigui l'únic. Em repetiré, si més o menys està al 2,3 del PIB, més o menys, al sector esportiu. El problema no és que sigui el 2,3, és, com tu molt bé has dit, esto es una suerte. García Ferrando seguro que también, lo ha dicho antes, ¿no?, hubiera soñado, ¿no?, que ahora en estos años estuviéramos en el 2,3% del PIB. Esto, no, esto es fantástico y hemos de aumentarlo. El problema es cómo se reparte este 2,3. ¿Dónde llega? Si resulta que tiene que llegar exclusivamente a un sector concreto y no llega al otro sector de promoción, entonces el 2,3, ¿de dónde se paga? Si resulta que, por decir un ejemplo, que el deporte de élite de espectáculo no es capaz de financiar el deporte de formación,
pues bueno, entonces el 2,3 igual nos mata a todos. Porque si resulta que el dinero que genera el fútbol de élite se va a la empresa privada y en cambio desde la administración pública hemos de seguir subvencionando los campos de fútbol para que salgan estos 250 jugadores cada año en primera división, pues mal vamos, mal negocio estamos haciendo. El problema es cómo los repartimos. Y aquí es donde creo que alguien nos está pegando goles. Vale. Si me permites, es estrictamente al revés. Es decir, vamos a ver. Es cierto. Ayer me gustó que me. Venga, va, empezamos. Vamos a ver. El deporte de élite no paga nada a nadie. El deporte que genera dinero se lo quedan, para empezar. Claro. Y no, el que genera dinero es exclusivamente el fútbol de primera división. De acuerdo. Y el resto del deporte de élite está pagado por el deporte para todos. Es decir, el deporte para todos es el que de verdad está generando dinero y es el que de verdad ingresa dinero en la hacienda. Y ese dinero es el que está pagando el balonmano, que es tu deporte y el mío, el handball, el atletismo. Es decir, lo que llega ahí vía administración viene del deporte para todos. Y el deporte federado, que supone un 17% en este momento, más o menos, un 18% creo que ha dicho García Fernando, un 17% de la gente que hace deporte, está alimentado exclusivamente por el deporte para todos. Que da dinero para eso y para otras cosas y para más. Es decir, lo que genera el fútbol de primera división, pues verdaderamente genera mucho, pero que exclusivamente sirve para que los clubes se inflacionen, para que los jugadores, los 250 más los 250 extranjeros, que son los 500 jugadores que forman la primera división en España, cada año ganen más. Para eso vale. Y para que hagamos fichajes multimillonarios y cosas por el estilo. Para la inflación, para inflacionar este mundo. Sí, pero este deporte para todos, para que se pueda realizar, hay una inversión pública. Esa inversión pública viene del deporte para todos, viene de la caja común, pero esa caja común está muy bien alimentada por el deporte para todos. Voy a decir exclusivamente, me parece justo decirlo en este momento, cuando he dicho que los clubes de fútbol pues de primera división, yo he trabajado en dos de ellos, los dos rojiblancos, el dinero del fútbol sirve para el fútbol y para la inflación, y eso lo estamos viendo diariamente. Los precios que se pagaban en primera división hace 10 años son ridículos si los miras ahora, en tan solo 10 años. Y estos 10 últimos años no han sido precisamente muy bollantes económicamente para la sociedad, sin embargo, para el fútbol sí. Solamente conozco el caso de un equipo de fútbol, que es el Eibar, que está subvencionando al resto del deporte del pueblo. Es decir, paga al equipo de handball, de rugby, de atletismo, etc. ¿Sería una buena idea? Lo es. Bueno, el caso de Eibar lo hace. Otros no lo sé. Es uno de los dos clubes que hay en España, que tienen más presupuesto que su ayuntamiento. Bastante más. Bastante más que su ayuntamiento. El otro es Villarreal. Muy bien. Abans de veure si hi ha alguna pregunta, aquesta taula rodona es diu no reptes, missió local. Una crisi, sí. Una sola frase per resumir, una sola, sujeto, predicado, no reptes d'aquest. Una frase, una. ¿Empiezo yo? Sí, claro. Sí, una frase, una. Una frase, solo. Una. Jo, per ser quadet, amb la part expositiva que jo he fet, és els nous temps deixen de ser usuaris, sinó ciutadans. Luis. Cada dia és més necessària la funció de liderazgo dels municipis en el deporte. Saber establir marcs concèntrics per donar cabuda a tots els agents gestors. Molt bé. Demanaríem, si us plau, a diputada Maite Fandos que ens acompanyés. A mi també. Bueno, diputada, sí. En un municipi endeutat, amb un dèficit anual elevat, amb més despeses que ingressos, amb dificultats en pagar les nòmines, com contribuiré un cap d'esports per no seguir augmentant el dèficit públic? Com contribuiré un cap d'esports per no augmentar el dèficit públic? Doncs pues mira, qui ha fet la pregunta? Us l'explico molt clar, l'he viscut. Ajuntament de Collbató,
els últims 12 anys, intervingut per Diputació de Barcelona en 7 milions d'euros de dèficit i amb una entitat esportiva, amb quiebra, que era el Club de Futbol Sala. Jo us agrairia que ho veiéssiu ara. És un sistema esportiu que té més de 15 entitats. Vam fer créixer el sistema esportiu fent partíceps a la gent. Vam reduir la deute a través d'un sistema de gestió pura i dura, vale? Dels 7 milions en tenim un, i el que vam fer créixer és el sistema esportiu. Com? Corresponsabilitat. Clar, va haver-hi regidor que va haver d'anar buscant ciutadans que s'impliquessin en el projecte de ciutat, en aquest cas de poble, i vam fer aconseguir créixer amb tres grans esdeveniments esportius que posicionen Collbató, que és la cursa de l'Alba, la Portals, pels que us veu en bicicleta, i la Collbatonina. I posicionar a l'Ajuntament de Collbató dintre del sector esportiu sense incrementar zero, sense incrementar el pressupost d'esports. Ara, el concepte, per exemple, de la Portals, doncs vam tindre que buscar corresponsabilitats amb el sector privat, per suposat. Vam facilitar l'eina perquè es generés negoci, per suposat, però vam créixer a nivell de què? De que vam aconseguir una cohesió social del municipi a través de l'esport, que abans vivies a Collbató, sorties de casa, t'anaves a Barcelona i no vivies al poble. I ara hi ha un teixit social que se sent de Collbató. I això a canvi de zero. És qüestió, el que he dit abans, escoltar la gent i generar corresponsabilitats. Perfecte. Bé, aquestes dues preguntes que ens han passat són més reflexions que preguntes, que recollirem en les conclusions que fem del Congrés. Ara sí, demanem a la diputada Maite Fandos, si ens vol... Si us voleu acompanyar. Què tal? No, escolteu, perquè aquí sembla que visquem en un món paral·lel. Estan passant coses molt importants al Parlament de Catalunya i jo he demanat que acabem perquè tots pugueu també viure-ho, no? Perquè crec que estem vivint uns moments històrics, crec que aquí estem fent una gran feina i, per tant, agraïu-vos molt a tots el fet de que hagueu participat i que, tot i el que està passant en el país, no? Que s'està probablement a punt de declarar la independència, doncs, que nosaltres seguim aquí treballant perquè els municipis cada dia doncs, continuen treballant i cada dia hi ha feina, però crec que és important doncs que tots puguem, cadascú després pensa el que vulgui, però tothom tingui dret, doncs evidentment doncs a poder-lo viure des de la seva, cadascú des de la seva visió. En tot cas, agraïu-vos evidentment ponents, participants, aquest dia i mig de feina intensa. La veritat és que crec que s'ha treballat molt i per tant us vull agrair molt. Agrair molt doncs, el fet, i jo crec que és una cosa molt positiva, que hem aglutinat gent molt diversa. Aquí esteu gent doncs, que representeu evidentment els ajuntaments, tècnics d'ajuntaments, regidors d'ajuntaments, però també persones del món de les entitats, de les federacions, dels consells esportius, del món empresarial, els agents també econòmics, des de la vessant de l'empresa. Crec que s'han pogut fer anàlisis doncs, que ens situen en quin moment estem avui del món de l'esport, però també heu proposat canvis, no? I heu proposat idees que ens poden servir de cara al futur. I quins són els nous reptes? I segurament n'haurem de seguir fent, jo ja dic, hem d'anar a preparar ja el segon congrés per seguir veient doncs, com hem d'encarar tots aquests reptes que han sortit en aquest primer congrés. Diu-se doncs, que les conclusions, evidentment, doncs, se us enviaran d'aquí uns dies. Evidentment, vull agrair a tot l'equip tècnic encapçalat pel Jordi Cabero doncs la feina que han fet i que han fet durant el Congrés, però evidentment tot això després ara ho haurem de posar-ho doncs en un document que se us enviarà i per tant tindreu les conclusions doncs d'aquest Congrés. Però tot i així deixeu-me que jo faci algunes anotacions de coses que s'han anat dient en aquest Congrés i que crec que tots ens en podem anar ja amb algunes d'aquestes idees. Evidentment ha quedat clar per tots i totes que l'esport és un mitjà facilitador d'objectius per a les persones, tant per lo que és a nivell saludable, educatiu o social. Això ha sortit, jo diria, pràcticament, si no, a totes les taules i a totes les ponències, a quasi totes. No? En alguna ponència ha sortit, i jo crec que és important dir-ho, i que és d'aquells temes doncs, que la gent que li agrada l'esport crec que hem de recordar sempre que l'esport promou la felicitat, ens fa sentir vius, i defineix objectius i capacitat de superació personal i alhora, evidentment, un tema molt important que és el treball en equip. Els valors de l'esport també ens ajuden a superar projectes personals i professionals i ens aporten actituds per liderar projectes i també, evidentment, pel compromís i la motivació.
També ha sortit en aquest congrés, no?, que el camí és més important que la meta, i això crec que en esport doncs, és molt important dir-ho, però que cal fer-ho en coherència amb els valors esportius i amb la salut. També hem vist, i heu estat parlant, de que la realitat social va canviant, està canviant, i això també vol dir que també l'esport ens hem d'anar adaptant, en alguns casos reinventar-nos, i en altres casos, fins i tot, algú ho heu dit, regenerar-nos. Però el que és important és que, sobretot, cada dia ens hem d'anar adaptant als nous temps. I això també significa establir noves relacions a vegades dins del propi sistema esportiu. Les entitats, en alguns casos, heu dit també que cal tornar als seus orígens, al soci com a ànima del club i no només com a client o abonat. Les entitats també, i això crec que és d'aquests temes que és molt important, ens hem de tenir consciència de sector, no competint a vegades unes amb les altres, no? I per tant, s'ha de mirar moltes vegades com podem fer que les ofertes a vegades de serveis puguin ser complementàries, definint molts cops els rols dels agents implicats, siguin públics o privats. Hem de també treballar per definir marcs legals que facilitin les necessitats de l'esport i simplifiquin moltes vegades doncs, les burocràcies a les que esteu sotmesos la gent del món de l'esport. També un dels temes i que també ha sortit, jo crec, a diferents llocs, no? És l'esport més com un fenomen que va més enllà de la pròpia competició, l'esport com a fenomen cultural, per la seva incidència amb la salut i la cohesió social. I, conseqüentment, això s'ha de considerar una eina d'interès general de tota la societat. Això significa doncs, que, evidentment, les administracions públiques hem de fer apostes en l'àmbit de l'esport d'una manera doncs, encara molt més clara. També s'ha parlat que les administracions públiques han de promoure polítiques passant de la igualtat a l'equitat de gènere i també hem d'augmentar el nombre de dones en els òrgans de direcció i de gestió. Hem de dissenyar programes específics per diferents col·lectius amb necessitats diferents. I en aquesta línia, els ajuntaments hi tenim un paper importantíssim en això. Per altra banda, l'esport també, com s'ha vist aquest matí, impacta en l'economia i en el turisme. I cal aprofitar al màxim les sinergies doncs, que significa a l'esport en un territori. Els grans esdeveniments, hi ha qui pot ser favorable i qui menys, però en tot cas és evident que un gran esdeveniment impacta en l'economia d'un territori. Estem a l'any dels 25 anys dels Jocs Olímpics i per tant aquesta ciutat no té res a veure amb la que no hagués estat el que és avui si no hagués sigut pels Jocs del 92. Una demostració de com un gran event esportiu canvia tota una ciutat i m'atreviria a dir tot un país. També en aquesta línia els dissenys dels entorns urbans i els acondicionaments del medi natural faciliten l'activitat física esportiva, incideixen en la millora de la salut i de la població i, com deia, també a l'economia d'aquests municipis. També es va comentar ahir que és important aplicar el Pla Nacional de l'Activitat Física i l'Esport que ha fet la Generalitat a nivell local, buscar noves fórmules de finançament, col·laboració pública-privada, patrocinis. Garantir, per altra banda, també la sostenibilitat i el manteniment de les instal·lacions esportives. Tenim una gran xarxa d'instal·lacions esportives, però que moltes d'elles necessiten actualització i manteniments. En això hi hem d'ajudar les administracions públiques, però també hem de trobar altres fórmules, també, a més, doncs, que això es pugui fer. Hem de concebre també l'esport com un sector unitari, reforçant també la col·laboració entre tots, entre Generalitat, Diputacions, Ajuntaments, l'AUCEC, l'AUFEC, els agents esportius, tothom. Hem de sumar esforços, recursos i aprofitar sinergies entre tots. Reivindiquem també el pes de l'esport en l'economia, però també a nivell general. I, per tant, volem reivindicar el rol de l'esport com ara s'estava dient, precisament, com una inversió i no com una despesa. I això també significa, entre altres coses, que hem de també tenir ajut i, per tant, hem de mirar doncs, que es puguin rebaixar impostos, com pot ser la rebaixa de l'IVA dels serveis esportius o, com ahir també comentava el president de l'AUFEC, deduir les despeses derivades a la pràctica esportiva de les quotes de l'IRPF. Això poden ser algunes de les idees que han sortit aquí, en sortiran moltes més i en les conclusions s'enviaran. Doncs, en tot cas, el que sí que volem que sapigueu que nosaltres prenem bona nota de les conclusions que surten d'aquest congrés. En allò que ens afecta com a Diputació, doncs mirarem de dissenyar doncs, les línies d'actuació que puguem fer. En allò que pugui afectar altres administracions, mirarem doncs, de fer-los arribar doncs, a les propostes que han sortit d'aquest congrés. I, evidentment, el que sí que farem, ja ho diem, és ja anar treballant, perquè d'aquí doncs, un parell d'anys puguem potser fer un segon congrés on puguem seguir treballant el que avui hem fet. Creiem, i francament, jo vull agrair molt a tot l'equip de la Diputació doncs, que va iniciar i que ha portat aquest congrés,
perquè crec que ha sigut un dia i mig que ha servit, a part de les conclusions, també per conèixer-nos, jo crec que això també és important, o sigui, aquest espai relacional que va més enllà de les pròpies ponències, allò que fem quan estem fent un cafè o quan estem prenent una Coca-Cola o el que sigui, doncs jo crec que fent això també ens coneixem, agafem idees, ens coneixem, i estic convençuda que també d'aquí hauran sorgit projectes entre vosaltres, que també és el que es pretenia, i que us coneixeu i que puguin sorgir noves idees a qualsevol dels vostres municipis. Nosaltres continuarem donant suport des de la Diputació, com ja fem, doncs, a totes aquelles activitats que, com ahir es deia, són un munt. En aquest moment nosaltres estem col·laborant amb més de 1.500 activitats i esdeveniments esportius de la demarcació. Continuarem treballant-hi, continuarem, evidentment, ajudant-vos amb tot allò que ens necessiteu. I sobretot també agrair molt a tot l'equip organitzador d'aquí del recinte de Sant Pau. Crec que, a més, una cosa que també vull agrair a l'encert del lloc triat. Potser per alguns ja hi havíeu estat, per altres potser ha sigut el primer cop. I crec que també és bonic descobrir joies com aquesta que tenim a la ciutat de Barcelona, que moltes vegades no és més coneguda de vegades pels turistes que per la pròpia gent que ve a la ciutat, que viu a la ciutat o que viu, doncs, en aquest cas, doncs, a la demarcació de Barcelona o al país. Per tant, moltes gràcies. Muchas gracias a los que habéis venido de fuera. Un placer también teneros aquí con nosotros, ha sido un placer y bueno, y de la suma de todos y todas pues estaremos aprendiendo. Y para acabar, em diuen que tinc que donar també un diploma. ¿Tenim? Darrere, sí. No tinc tot això. És el premi, a veure que jo me'n recordi, Jordi. A la millor comunicació, Tot que Jordi puja aquí amb mi a donar-lo. Tu? No, tu has de pujar, perquè home, el jefe de tot això és ell. O sigui, per tant... Digues exactament què és tu. Així. Sí, com bé sabeu, en la sessió inaugural vam fer una presentació de les quatre millors tesines dels màsters de gestió esportiva, i entre aquests quatre màsters, d'acord amb la votació popular, sense urna, recollit a la porta, ha sortit guanyador. Ara veig per què m'ho faig així a mi, ara ho he entès. Espera, no s'ho sabré dir. El reconeixement a la millor comunicació de màster de gestió esportiva presentada al Congrés de l'Esport Local a Joaquín Sukunza per Euskal Jokoak. Per tant, està. Està, no sé si hi és. Hi és, per això, no? Igual no hi és. A mi em va dir que venia, eh? Claro. Si no ha vingut, doncs ja li enviarem i el trofeu que li farem arribar és Joaquín, és noi? Sí. Joaquín, no, perdoneu, però Joaquín Sukunza, no sé. Per tant, això en Euskal, Jokoak. Molt bé, pues, ha guanyat. Gràcies, escolteu, moltes gràcies a tots i fins a la propera. Gràcies. Molt bé.